El jefe de la casa seria, jo ara en dos minuts us dic quatre idees que us volia transmetre i després la Pepa, demostrant que és una bona periodista, em posa allò que se'n diu en tercer grau. Em fas un interrogatori absolutament, espero que sigui amè, sí, amè. Que sigui punyent, però que sigui amè. Si us sembla, podem dedicar això uns 15 minuts, més o menys, i després d'aquests 15 minuts, doncs jo us agrairia molt que, com a experts que sou, perquè la majoria sou companys de feina, jo ja sé que no tots sou jutges els que esteu aquí, però sí companys de feina, perquè jo sempre he considerat que tots formem part d'un equip, del mateix equip, i que tots som igual de necessaris, i tots igual de prescindibles, exactament igual, doncs sí que us agrairíem que ens comencéssiu a fer totes les preguntes que vulgueu. No només a mi, que estic disposat a contestar-les, sinó, si voleu, també a ells, faltaria més, i si no, per això hem pujat aquí dalt a la taula. Doncs bé, amb aquests dos minuts que sí que voldria gastar abans de que comencem aquest debat, tertúlia, col·loqui, entrevista, com tu li vulguis dir, Pepa, us volia comentar dues coses. La primera, i no pot ser, estem tots entre amics. Us heu fixat que el llibre té a la portada i a la contraportada la mateixa imatge? Digueu-me quants llibres coneixeu amb que això sigui així. Poquíssims. La majoria tenen una portada, amb el dibuix que sigui, però darrere només hi ha text. Que és així? Doncs ara us faré un atzucac, un joc. On estan les diferències, si és que n'hi ha? La Pepa n'ha dit una i vosaltres, la vena. En la primera està als ulls, la segona està a la boca. Però n'hi ha més, n'hi ha més. Va, escarrasseu-vos una mica. No, fixeu-vos que els de l'editorial han sigut amb això molt, molt recatats, perquè normalment la deessa porta un pit a l'aire. I aquí no, aquí veig que li han tapat, tu, jo què sé. No, mireu la cara, mireu la cara. La de davant té les galtes vermelles de vergonya, de la vergonya que li fa a la deessa, com és la justícia, justícia que no veu, perquè diu els ulls tapats, imagineu-vos si la veiés. I en canvi darrere ja no està amb la cara, ja no té vergonya. La intenció, a veure, això no és, com us podeu imaginar, no és idea meva, Això és del responsable de màrqueting de l'editorial, que se les inventen totes, que per això és la seva feina, no? La idea que volem transmetre és, abans de llegir el llibre, jo crec que pràcticament tots els que hi treballem i els que la veuen des de fora podem tenir un cert sentiment justificat de vergonya, perquè funciona molt malament, molt, podria funcionar molt millor del que funciona, i en canvi, una vegada ja hem aplicat, si és que algun dia aconseguim aplicar-ho, totes les propostes que el llibre fa, llavors tindríem una justícia, aquí tenim una justícia estil Espanya, Made in Spain, i aquí tindríem una justícia Made in Noruega, amb la qual cosa llavors ja no tindríem aquesta vergonya, ja miraríem, potser sí que la tindríem una mica tapada a la boca, però ja veuríem com és la justícia, aquesta era una mica la idea. I he aprofitat per fer-vos aquest petit joc per començar per una cosa. Mireu, jo els estius me'n vaig de viatge sempre, aquí hi ha alguna companya que ha treballat amb mi durant uns anys, sobretot quan vaig estar a Sabadell, i saben que una de les coses que més m'agrada és viatjar. I he viatjat força per Europa, sobretot pels països nòrdics, i una cosa és d'efecte professional. Una de les coses que sempre faig és anar a veure el Palau de Justícia, l'Audiència, l'equivalent a el que és aquí, i anar a parlar amb algun col·lega meu d'aquests països. I hi va haver dues coses que sistemàticament aquests últims 5, 6, 7 anys m'han sobtat molt i m'han agradat molt. I això és el que jo voldria que tinguéssim aquí, a la futura Catalunya o al futur estat espanyol, si al final aconseguim trobar un encaix que ens satisfaci a tothom. La primera cosa és que quan jo parlava amb els meus col·legues i els explicava que les enquestes habituals del CIS, del Centre d'Investigació Sociològica, o del CEOS, que és el d'aquí, de Catalunya, diuen quines són les 10 professions més prestigiades, no? I suposo que sabeu que sistemàticament, des de fa molts anys, a Espanya la professió menys valorada, l'última d'aquestes 10, són els polítics. Però després, en el número 2, anem als jutges. I després, en el número 3, van els periodistes.
són les tres professions menys prestigiades de totes, no? Mira on estem. Exacte, exacte, això és veritat. És preocupant. En canvi, aquests països, sabeu què em deien? Em deien les tres professions més prestigioses, més, i que hi ha bufetades, veritables bufetades per part dels estudiants, nois i noies d'aquests països, per poder entrar a les universitats que preparen aquestes professions, són, número 1, mestres, l'ensenyament. Número 2, justícia. I número 3, medicina, no concretament periodisme, però medicina. I jo sempre he pensat, aquest país ha d'anar bé. Un país que per tots els ciutadans, per la majoria dels ciutadans, el més important és l'ensenyança, l'educació, necessàriament ha de ser un bon país. I si després hi va aquella professió dels que ells veuen com els garants dels seus drets, que són els jutges, els fiscals, el personal que treballem a l'administració de justícia, encara ha d'anar millor. I si en tercer lloc hi va la sanitat, no, que és la gent que cuida de la nostra salut, doncs és que jo vull que la meva Catalunya sigui així. Vull que d'aquí uns anys, els que siguin, els ciutadans, quan ens preguntin què volem ser, què volem, els ciutadans joves, que encara no tinguin el futur resolt, què volen ser, doncs que diguin aquestes tres coses. El dia que aconseguim això, us asseguro que tots estarem encantats de viure en el país que viurem. Això us ho volia comentar. Segon, jo vull deixar molt clar, que quan em van proposar des de l'editorial escriure aquest llibre, que he tardat un any en escriure'l, però escriure un llibre amb totes les dades que hi ha aquí i contrastades sobretot, perquè si no et comencen a caure querelles de tots els que surten reflectits negres sobre blanc, no? Doncs una cosa que vaig voler deixar molt clar és, perquè tenia molta por, de veritat, amb això, de dir, mira, ara el jutge Santi Vidal aprofita la seva projecció pública per escriure un llibre, fer-se famós, allò del jutge estrella, i a sobre guanyar diners. Vull que sapigueu que des d'abans de començar-lo a escriure, jo vaig cedir tots els drets d'autor a favor d'Amnistia Internacional i de Sort Racisme. Per tant, jo no guanyo ni un euro amb aquest llibre. I penso que això, per mi, no sé si per vosaltres, però per mi és molt important, perquè jo ja em pagaré el meu sou fent de jutge. Al final de mes, de moment, encara cobro, de moment, no sé el mes que ve, la setmana que ve d'anar a Madrid i no sé, però de moment encara me'l paguen a final de mes. Per tant, això penso que també vull que ho sapigueu, perquè aquells que decidiu comprar-lo i sobretot llegir-lo, perquè comprar un llibre i no llegir-lo no està bé. Els llibres s'han de llegir, i home, si abans l'has de comprar o te'l deixa algun amic o company, fantàstic o companya, cap problema. Però que sapigueu que tot el que pagueu per aquest llibre va destinat a aquestes ONGs. I tercera i última cosa, i amb això sí que ja acabo. Mireu, i aprofitant una mica el que heu dit vosaltres, perquè he pres quatre notes que no tenia previst dir-ho. Jo m'agrada bastant improvisar, a vegades surt millor, a vegades surt pitjor. Parlau vosaltres dos de la dificultat de trencar inèrcies en el món de la justícia. Com que molts hi treballeu, sabreu perfectament que utilitzar els actuals mitjans tecnològics, informàtics, prou que ha costat. Ha costat anys i anys i encara no hem acabat. Jo encara tinc companys i companyes que escriuen les sentències en pluma estilogràfica o en bolígraf, la part substancial de la sentència, no? I després la donen a transcriure. Em sembla que l'any 2014 això és una barbaritat, va, i és inadmissible. És inadmissible. Però és veritat que hi ha molta reticència als canvis. Les reaccions de quan proposes qualsevol modificació, home, si sempre s'ha fet així, o precisament perquè sempre s'ha fet així i no va bé, és quan ens hem de plantejar si ho canviem, no? Bueno, però és que les noves tecnologies, les videoconferències, el no sé què, el no sé quant, les bases de dades, les notificacions per correus electrònics, tot això hi ha molta gent que li ve molt gran, no? I jo penso que el dia que avancem aquesta por a les noves tecnologies, aquell dia haurem fet un gran pas. Però a més hem de vèncer una altra cosa. Hem de vèncer la por a entendre la justícia molt més com un servei públic que no pas com un poder de l'Estat. El dia que els 5.700 jutges, els 3.800 fiscals, els 4.000 i escaig secretaris i els milers i milers de funcionaris administratius que formem tot aquest equip tinguem assumida majoritàriament aquesta decisió, aquell dia penso que començarem a millorar molt seriosament. És veritat que som un poder de l'Estat i un poder de l'Estat que hauríem de ser molt més important del que som, perquè al fi i al cap actualment som,
Sí, és veritat, el tercer poder de l'Estat, no? El primer legislatiu, segon l'executiu i tercer nosaltres. Però tots sabeu perfectament les interferències que hi han contínuament per part del poder executiu respecte del judicial. No quan els casos afecten, com sabeu perfectament, a un pleit entre la senyora Maria i el senyor Antonio, que aquí no s'hi posa ningú, però quan alguna de les dues parts té un nom o té una posició o té uns determinats contactes, doncs les interferències dissortadament acostumen a passar. No? I això és molt preocupant en un estat en el que el poder legislatiu està ocupat per una majoria absoluta d'un partit, el poder executiu el designa aquesta mateixa majoria absoluta, per tant són els mateixos, l'únic que canvien són els noms, i el poder judicial és exactament igual, són els mateixos. L'únic que aquí sí que es reparteixen una mica els cromos, allò que dèiem, amb el partit de l'oposició. No? Però fixeu-vos, de divisió de poders, res de res. No? I això penso que tenim una ocasió única, única per canviar-ho. Jo estic convençut, tots suposo que sabeu una mica quin és el meu posicionament públic a nivell polític del procés de transició nacional. Jo em nego a dir procés sobiranista. El que penso que és un procés de transició. I suposo que sabeu també perfectament que jo em considero un federalista independitzat. A mi em dieu fa 4 o 5 anys el tema de la independència de Catalunya i diria, hosti, aquest ha begut, o aquesta ha begut una mica massa el sopar d'avui. Els ideals estan molt bé, però home, toquem de peus a terra. Bé, avui en dia jo ja m'ho crec tot. Tot és possible. Ja ho va dir el Nelson Mandela, eh? No sé si la recordeu, l'anècdota del Nelson Mandela. Pel que no l'hagi sentit, és molt curta, eh? L'endemà de prendre possessió com a president de Sud-àfrica, un periodista li va preguntar, escolti'm, senyor Mandela, com és possible que abans d'ahir, com qui diu, vostè estava tancat en una cel·la a perpetuïtat i avui és el president de la República de Sud-àfrica, a més, ha desaparegut l'apartheid, per tant, blancs i negres, en teoria, ja són iguals, la sanitat és pública i gratuïta, quan fa 4 dies era absolutament privada, i els nois i noies, siguin de quina raça siguin, van exactament a la mateixa escola. Com ho ha aconseguit, això? I ell va dir, oh, molt fàcil. Diu, és que no sabia que era impossible. Tan fàcil com això. No hi ha res impossible. De veritat que ho podem aconseguir tot. I jo penso que millorar la justícia, aconseguir un veritable poder judicial garant dels drets dels ciutadans, no serà senzill, però és perfectament possible. I com que molts sou companys de treball en aquest servei públic, us demano que cadascú de nosaltres posi el petit gra de sorra que li correspon. Perquè tots som igual de necessaris, tots, i tots som igual de prescindibles. Aquí no hi ha ningú que sigui més important que els altres. Senzillament, hi ha algú que té la sort de que els mitjans ens posen una carxofa que dieu vosaltres al davant, no? I llavors pots parlar, i hi ha altra gent que no té aquesta sort, però tots ho hem de construir. Doncs Pep, ara sí que tens tu la paraula per començar el sacrifici.